tirar, passe por um passarinho. Pois sim, olha, já esqueci os prazeres. I després han representat un plató en què s'arroda la famosa pel·lícula de Star Wars. No, per favor, venga, ho hem de patir milions de vegades. Tu, vull ser espada, lluita amb ell, el mates, bueno, no el mates, i dius, jo sóc ton pare. T'ha quedat clar? Ja està. Junts, càmera, acció. Jo sóc ton pare! A pel·lícula, important. Aquí tenim la Marilyn Monroe, actriu i cantant. Els mimos i gent de Tor de Gris. Tenim una altra manera de la més aplicada i un menú de la més selecta. Si voleu, per favor, passeu i degustau el que us agradi. També, mentre degustau, podeu veure que hem pensat un caminat de lo que ha estat el recorregut del cinema fins al dia d'avui. I bé, això ha estat la nostra invitació d'aula d'enguany. Moltes gràcies. Aquesta idea ha sortit de tota la classe. Tothom s'ha involucrat molt perquè aquesta idea sortís endavant. I bé, han juntat les nostres idees i al final ens ha sortit el projecte.